L'escriptor banyolí Josep Navarro Santa Eulàlia ha presentat el seu darrer llibre Banyoles en la primera activitat del curs de la llibreria L'Altell. Santa Eulàlia ha parlat de Banderes dels altres, un llibre diferent al que ha publicat fins ara i molt més banyolí que mai. Segons ha explicat l'autor, s'ha inspirat en la realitat i les històries que ha anat sentint al llarg de la seva vida. El resultat és un llibre d'històries curtes, relligades, inspirades en la Banyoles de mitjans del segle XX. Una Banyoles en la que encara existia el cinema Xampinya, l'Acadèmia Abat Bonito, els catòlics o la fàbrica de les Saques, entre d'altres. Trobaran que aquest és un llibre, a diferència d'altres que havia escrit, molt banyolí, ple d'històries banyolines i de gent banyolina, alguns dels quals segurament reconeixeran, és a dir, no aquestes persones, sinó els models que jo he utilitzat. I després, esclar, m'hi he inventat moltes coses, per descomptat. Són un seguit d'episodis, de capítols, entrelligats entre ells, que ens parlen de coses petites, de la vida quotidiana, a la Banyoles dels anys 40, 50 i 60. Banderes dels altres retrata una societat que vol deixar enrere les ferides de la Guerra Civil a través de diverses nissagues familiars. El llibre transcorre en un període de temps que comença el 1936 i acaba l'any 75, seguint un fil narratiu principal que segueix el petit de tres germans orfes, membres d'una família republicana de Banyoles. Ell és en Jep Igual, que deixa els estudis per treballar a un taller, lloga una barraca a prop de l'estany on bull pells per fer cola i crea una empresa que amb el temps es converteix en una fàbrica. La presentació de Banderes dels altres es va fer al Museu d'Arder de Banyoles i va ser la primera activitat del curs de la llibreria L'Altell. De cares a la setmana vinent s'enceten els clubs de lectura i també es comptarà amb la presentació del llibre Els dies de Rainbow, d'Àngel Burgas. La presentació serà divendres vinent, 4 d'octubre, a 2:15 de la tarda.